A partir del 27 de març ens podrem tornar a banyar amb l'energia dels Pirineus. Al Salí de Cambrils, el Solsonès reobre portes amb visites guiades i la seva piscina d'aigua salada. Ho fan un cop entrada la primavera. El recinte d'Odèn va tancar portes el passat novembre, quan van començar un seguit de mesures com confinaments municipals i comarcals que dificultaven poder tenir obert aquest complex històric i turístic. Ara, amb la mobilitat permesa arreu del territori, les Salines, les úniques de muntanya de tot Catalunya, tornen a obrir. L'espai, constituït per dos paratges paral·lels al riu Fred, un dels afluents del Segre, podrà tornar a ser visitat per escoles i també per particulars, tot respectant les mesures sanitàries per descobrir la zona on brollaven les fonts d'aigua salada, a banda de poder gaudir de la piscina quan s'apropi el bon temps, o bé ara, pels més atrevits. Un bany que serà especial i terapèutic. L'alta concentració salina de les aigües del Salí s'assembla a la concentració existent en el Mar Mort de Jordània, que és el llac més salí de tot el món. Una piscina que té altes qualitats terapèutiques, desintoxicants i remineralitzant, que permet alleujar tensions com dolors musculars i articulars. Els nombrosos beneficis curatius de banyar-te en aquestes aigües naturals suposen un tractament termal natural per problemes tan comuns com l'acné, les al·lèrgies, l'estrès o l'insomni, entre d'altres. El 27 de març serà quan Odèn pugui tornar a acollir catalans d'arreu del país per visitar aquest complex.